Aquest any, com que coincideix amb el 70è aniversari de l'alliberament dels camps, que el dia oficial va ser el dimecres d'aquesta setmana, perquè simbòlicament s'agafa l'alliberament del camp d'Auschwitz, amb el conjunt d'instituts que participem de la xarxa d'instituts per la memòria i la prevenció del feixisme, que la coordina la Miquel Bauhausen, es va decidir que es farien actes de ciutat, o almenys de les ciutats on aquests instituts estem ubicats, per recordar un any més, i tenint en compte també les circumstàncies que hi ha hagut aquest any, doncs, en fi, a nivell d'Europa, a nivell del món, per recordar la barbària nazi, no? I en concret, doncs, el tema dels camps d'extermini, on també sovint es parla molt, i és cert, dels col·lectius com eren jueus, però s'obliden molts d'altres col·lectius que en el nostre cas és una bona part dels exiliats republicans que van anar a parar, per exemple, a les platges d'Argelers, i molts d'ells, com és el cas de l'Amat Piniella, van acabar anant a parar en el camp de Mauthausen, o per exemple d'en Jacint Carrió, que també és un manresà conegut. I nosaltres ens centrem també en recordar la memòria d'aquests conciutadans nostres que van acabar també en aquests camps, i la majoria d'ells no van tornar, i els que van tornar, és el cas de l'Amat Piniella o en Jacint Carrió, doncs no es van cansar d'intentar recordar i recordar-nos que, com deia l'Amat, encara falta molta feina per fer un món just, i que un món just només és possible si cada un de nosaltres hi posa alguna cosa de la seva part. Llavors es va decidir que enguany nosaltres faríem un acte centrat aquí a l'escultura de l'Amat Piniella, que seria com una perllongació dels actes que es van fer de l'Amat, i que té dues parts bàsiques. Una part que és mostrar el que els alumnes han fet als instituts, i per tant és una part plàstica, que hi col·laborem bàsicament alumnes del Lluís de Peguera, el Pius Font i Quer i l'Escola d'Art, i és que al llarg del passeig es penjaran un conjunt de murals que, si el vent ho respecta i el temps ho respecta, la idea és que hi quedin durant una setmana. I la segona part de l'acte, que serà dos quarts de dues, serà ja més de tipus institucional. Escolta, comença a agafar algunes i comenceu-les a... Les persones que van passar per aquesta experiència, que com diuen ells, per molt que ho suposem, és inenarrable. Mai les paraules traduiran el que va suposar i el que va passar per la majoria d'ells.